El 23 d'abril, Víctor Amela i Coia Valls, com no els havies vist ni escoltat mai. En la intimitat, amb el teu text, amb les teves paraules, i donant-li voltes. A veure, com arribo a optimitzar el que vull dir amb les paraules. Des del campament de la Setmana Medieval de Montblanc, conversarem amb aquests dos escriptors perquè ens desvetllin com escriuen, què els inspira, què els sorprèn d'ells mateixos. I llavors m'aparto del teclat i dic, ostres, i això ho he escrit jo, de quina zona fosca, no? A partir de la nit del dilluns 22 d'abril podràs veure l'entrevista en format audiovisual a les nostres xarxes socials. I el 23 d'abril al migdia en recuperarem un fragment durant el soroll especial que farem amb motiu de la Diada. Aquest Sant Jordi, Víctor Amela i Coia Valls en una conversa molt personal i irrepetible. Bueno, passen aquells moments que estàs explicant una cosa i de sobte sents la mateixa emoció que està sentint algun dels personatges que estàs explicant i plores. I alhora que ho heu dit, Això no estava en el guió. Ser Catalunya. Aquí comença tot.